Hernaiz patrocina este informativo. La Fiscalía de Manawitan es de presó al exalcalde de Gandía, Arturo Torró. Torró asegura que tot es un cas de obstinación persecutoria. Dues dones detingudes per violència domèstica. L'exalcalde del Partit Popular de Gandia, Arturo Torró, s'asseurà el pròxim 12 de desembre en la banqueta acusat de malversació de fons, públics i frau. Junta Torró seran jutjats l'actual regidor popular Antoni Abad i Cristina Serrano, és assessora del Departament d'Economia i Senda del Consistori i que va ser al càrrec de la Conselleria de Medi Ambient durant els mandats dels exconsellers Rafael Blasco, Esteban González Pons i Juan Cotino. Es jutgen presumptes delictes de malversació de cabals públics i frau per les adjudicacions del govern d'Arturo Torró a la Mercantil Comercial Central Televisió per l'abonament de 480.000 euros de manera indeguda. El judici se celebrarà entre el 12 i el 20 de desembre i Torró s'enfronta a una pena de presó de 8 anys que ha sol·licitat la Fiscalia. A més, s'ha fixat una fiança de responsabilitat civil que ascendeix a 4 milions d'euros que han d'afrontar els acusats i 480.000 euros en concepte de responsabilitat civil subsidiària de la Mercantil Comarques Centrals Televisió. Sobre la petició de la Fiscalia de 8 anys de presó a l'exalcalde Arturo Torró, ja s'han produït les primeres reaccions. Des d'esta redacció informativa hem parlat amb Arturo Torró, que en estos moments es troba fora d'Espanya. L'exalcalde ha respost a la crida del Grupo Radio Gandia, des de la frontera d'Uganda amb Tanzània. El popular s'ha mostrat convençut de guanyar el judici, com ja ha fet, diu, en els 10 casos anteriors. Per a Torró, esta citació és una obstinació persecutòria més de l'actual ministra Diana Morán i de 4 més, diu Torró, que viuen del conte. L'exalcalde popular ha volgut deixar clar que no ha hagut malversació de fons i que és tot un criteri administratiu que ells diuen que no és correcte i ha afegit que la ciutadania ha de tindre clar que ningú s'ha emportat diners. És una més, o sigui, això és l'empenyo persecutori de la senyora ministra, de l'abogada de l'Ajuntament, i de 4 més que viuen d'este cuento i que saben que Arturo Torró va tocar la corfa. I van a seguir, però ja han guanyat 10 i este també el tinc que guanyar, o sigui que la gent estigui tranquil·la. Per la seva part, el Partit Socialista de Gandia emet un comunicat en el que lamenta que l'exalcalde vagi a sentar-se a la banqueta, al mateix temps que exigís disculpes públiques al PP, que lidera en l'actualitat el nou candidat, Juan Carlos Moragues. El portaveu del grup municipal socialista Vicent Mascarell planteja que Gandia no es mereix viure per primera vegada en la seva història que un alcalde de la ciutat acudeix als tribunals acusat d'un judici penal per la seva gestió, enfrontat a 8 anys de presó i 20 d'inhabilitació. Els socialistes reclamen a Moragues que renegue d'esta manera d'entendre la política i que, si no vol aparentar complicitat amb estos delictes, que es desmarque clarament i de manera immediata. Insisteix Mascarell que l'actual candidat a l'alcaldia del Partit Popular, quan va ser conseller d'Hisenda, va consentir que l'exalcalde Torró fera el que volguera en l'Ajuntament i el convertira, diu Mascarell, en el seu cortijo particular. Quant al PP de Gandia, liderat per Juan Carlos Moragues, han declinat a fer declaracions referent a esta situació d'Arturo Torró, a més de les acusacions realitzades per Mascarell sobre el mateix Moragues. Fons del Partit Popular han assenyalat sobre esta situació que respecten la justícia i la presumpció d'innocència. Des de Compromís més Gandia Unida han volgut també valorar l'inici d'este procés. El vicealcalde de Gandia, Josep Palandete, ha destacat que l'empresa IPG va ser tot el contrari, que hauria de ser una empresa pública, i recalcava que ja existeix una condena anterior per este mateix cas. Per la seva part, la nacionalista Alicia Izquierdo assegurava que encara que respecten els processos judicials, tenen clar que no volen que este tipus de gestió torni a Gandia. Agents de la Policia Nacional han detingut a Gandia a dues dones de 23 i 28 anys com a presumptes autores d'un delicte de maltractaments en l'àmbit familiar, després d'agredir-se mútuament. Les dones convivien en el mateix domicili malgrat haver trencat la relació. Els fets ocorrien el dissabte, sobre les 21:30 hores, quan els agents eren requerits per a dirigir-se a un domicili de Gandia, on, pel que sembla, hi havia una discussió entre convivents. En el lloc dels fets, els policies localitzaven a les dues dones, que presentaven diverses lesions visibles en cara i braços, a més de sang pel cos i pel sòl de l'habitatge. Els policies es van assabentar que les dones eren exparella, però que convivien en el mateix habitatge.
Les dues van relatar que després de tornar una d'estes dones a l'immoble, van començar una discussió, empunyant una d'elles unes tisores de cuina amb les quals va intentar agredir a l'altra part, causant-li diversos talls, mentre que l'agredida va mossegar en la cara a l'altra, el que li va causar lesions en el pòmul i diversos colps al cos. Davant estos fets, els agents van detindre a les dones, com a presumptes autores d'un delicte de maltractaments en l'àmbit familiar. Les arrestades, una d'elles amb antecedents policials per fets similars, han estat posades a disposició judicial. Serem més competitius i serem millors empreses. Així ha resumit Juan Pablo Tur, president de FAES, el que significarà en el futur la comunitat energètica que està posant en marxa la Federació Empresarial de la SAFOR. Un projecte molt il·lusionant que ha explicat el màxim representant de la patronal en el nostre espai de la entrevista i que tracta d'aprofitar els recursos que tenim. Juan Pablo Tur ha detallat que es tracta de democratitzar l'energia i desvincular-la d'un sector privat. Tot això per a funcionar com si fos una cooperativa i on aquells que no puguen instal·lar-se plaques solars puguen comprar energia verda i sostenible. Això sí, el president de FAES ha insistit que el lloc idoni per a instal·lar aquestes plaques són les teulades de les empreses i no plantar-les sobre una parcel·la o solar. Tenim la font d'energia i ara captarem i distribuirem. És a dir, en una comunitat energètica industrial ja tenim els sostres de les empreses creats. És a dir, no hi ha millor geometria per a instal·lar plaques solars que en una coberta d'una nau industrial o d'un edifici, ¿vale? Però les naus industrials tenen una pendent perfecta per a ficar plaques industrials i ja estan creades. Lo que no té molt de sentit, per no dir no té ningú sentit, és per a instal·lacions com les nostres, que no són grandíssimes, i hi ha territoris que estan plantant energia. En matèria d'infraestructures, el president de FAES ha sumat a les paraules de Juan Roig en les que afirmava que no tindre el corredor mediterrani és una ofensa per als que vivim ací. Per al màxim representant de la federació, hi ha interessos d'altres països més poderosos que estan frenant aquesta infraestructura que considera vital per avançar. Però si ens centrem en actuacions més pròximes, Juan Pablo Tur recordava que a la SAFOR no hem avançat res en connexions ferroviàries. És més, el president de FAES afirmava que en aquest sentit hem anat cap endarrere com els crancs perquè fa 50 anys teníem un servei de ferrocarril que ara hem perdut. Juan Pablo Tur no entén perquè encara no està connectada la SAFOR i la Marina i fa una crida a la desesperada perquè existisca aquesta connexió, ja siga un tren o un tramvia. No entenc com en 1970 tenim unes infraestructures que eren actuals i punteres en aquell temps i avui, 50-60 anys després, no les tenim. Anem arrere, no? Són com els carrancs, no? Les afores infraestructures és com un carranc que comença a caminar cap arrere i dius, mira, no pot ser. Un tramvia, un tren, és que és el que comentava en Rocío. Que vinga un tramvia, que vinga un... no sé. Te dic més, és que no sé què se podria fer, uns llançats, lo que fora, però no se pot que no estigui connectada a la SAFOR en la Marina. Això sí, parlem del transport per raïls, però també hi ha actuacions pendents en carreteres. El president de FAES insistia en la importància de la finalització de la CB60 perquè no es tracta d'una infraestructura nova, sinó de concloure una actuació pendent d'un tram. Fira Cerimònia arriba este cap de setmana a Fira Mercat Gandia amb totes les propostes tant per a bodes com per a comunions. Una cita que serà la segona edició amb esta temàtica i que abans d'obrir les seues portes ja és tot un èxit, donada l'alta participació d'expositors. De fet, s'ha penjat el cartell de complet amb 18 comerços i hi ha llista d'espera per si hi ha alguna baixa d'última hora. Propostes que van des de vestits o fotografia i fins i tot taules dolces per a qualsevol tipus de celebracions. Una cita en l'espai de la plaça Prado que repeteix en esta edició a petició del sector que ha vist com esta fira ha sigut una bona oportunitat per a mostrar els seus productes i serveis i donar-se a conèixer. La inauguració serà este divendres a les 10 del matí i estarà oberta tant eixe dia com el dissabte fins a les 14 hores i de vesprada de 10 a 30 a 21 hores, mentre que el diumenge l'obertura serà només de 11 a 14 hores. És una fira que ens ha demandat directament el sector, la qual cosa sempre ens agrada, no? Quan és el sector el que té aquesta necessitat. Va anar molt bé l'any passat i este any imagine que també la tenim plena, tenim 18 expositors i perquè no n'hi cabem més, no? I bueno, pues serà un aparador d'inspiració i d'un escenari, no?, per a presentar tot el que va al voltant de la cerimònia. La regidora, com és habitual després de cada fira, ha fet també balanç de l'última cita, en este cas de Fira Mascotes.
Un total de 2.875 persones van passar pel recinte, encara que Vicenta Ferrer ha apuntat que la fira va reunir moltes més persones en les activitats a l'aire lliure, on els assistents van poder gaudir de les exhibicions canines. Esta fira sempre és una fira divertida, no? que se va en família, no? Pa major, xiquets, la mascota, no? Els xiquets se s'agrada i la gent va en família i sempre dona molt de xoc. Van haver exhibicions fora, que també va haver molta gent que va anar a les exhibicions que fem fora, que aquesta gent no està computada. Gandia celebra la quarta edició de les seues jornades de salut comunitària amb el lema Teixint vincles al territori. Serà dimecres 30 i estan pensades per a associacions i col·lectius veïnals per a que juntes responsables polítics i tècnics en l'àmbit sanitari lideren experiències que milloren la seua salut. La primera experiència, que justament parlarà dels consells participatius que s'han generat en Aragó, on a base d'aquests vincles que parlaven, no? De l'associació de veïns juntament amb el centre de salut, han creat el procés participatiu per a millorar la salut d'un barri concret. Esta quarta edició de les jornades de salut comunitària en Gandia se centrarà en una taula per a conèixer altres experiències de participació ciutadana. Compartiran aquesta taula experiències de Saragossa, Barcelona i de Gandia, iniciatives en les quals destaca l'àmbit de la salut mental i la importància del model comunitari a l'hora d'abordar-la. Sí. El que ens interessa és que la ciutadania comproven i miren i escolten experiències que es porten a altres municipis, experiències d'èxit que després nosaltres podem canalitzar de la mateixa manera o podem derivar en altres projectes diferenciats. Però sí que és molt important la visió de veure quins projectes estan fent-se. I esta vegada aquestes jornades hem canalitzat a accions de treball comunitari, accions d'èxit que ja es porten en altres municipis com a Saragossa, com a Barcelona. El Proinveni Units pel Bàsquet Gandia ha sumat una nova victòria este cap de setmana en la vuitena jornada de la Lliga EVA front al Carolinas d'Alacant, en un partit on els d'Alejandro Mesa aconseguien guanyar per 64-50, en un partit on la defensa era clau per aconseguir esta nova victòria. En aquest encontre els percentatges d'acert han sigut prou baixos, 3 de 20 en llançaments de 3 i 17 de 38 en llançaments de 2, per tant, mals percentatges, però la gran defensa aconseguia que el Carolinas no superara els 50 punts i, per tant, això els portava a esta nova victòria. D'entre jugadors gandians, destacaven en anotació Javi Soler amb 14 punts, Alejandro Vera amb 11 i Alejandro Requena amb 10, sent els tres també els jugadors amb millor valoració: Alejandro Requena amb 16, Javi Soler amb 12 i Alejandro Vera amb 18 de valoració, la màxima del partit. El proper encontre serà el cap de setmana vinent, el diumenge en Novelda, front al Club Bàsquet Jorge Juan. J. Arnaiz ha patrocinat este informatiu.